fer el menjar molt rudimentari, doncs llavors també van tindre els fogons de petroli, aquells quadradets així, que tenien com un dipòsit a baix i un cremador, que recordo que es ficava com una cosa així rodona, amb fredets, perquè pugés el foc, i allò també va ser d'estar alimentant amb els a fer menjar amb fogonets, també va canviar molt, és a dir, va anar, llavors ja es tenia també la cuina econòmica, que es diu, amb el salforner, que recordo que les espatlletes al forn... Primer tot era el foc a terra. La cuina primer tot era el foc a terra, antes de les cuines econòmiques. Sí, claro. Després que va venir aquests fogons, però llavors ja van venir les cuines econòmiques, que ja era també una innovació d'una cuina econòmica, mira. Quina casa tan més guapa, una cuina econòmica i tot. Aquests eren els comentaris que hi havia en aquells temps. La taula de com entenem aquest objecte, ho esteu veient? Doncs això penso que sí que és important, el fet aquest, d'arribar a les horitzontalitats.